Ells són l'Andreu, el José, la Mònica, la Dolors, la Mariona i l'Àgata. I formen part del Botó Màgic, un grup de contacontes inclusiu format per persones amb i sense diversitat funcional vinculades al Servei de Teràpia Ocupacional d'Espassim. Un dels objectius principals d'aquest projecte és, a part de visibilitzar les persones amb discapacitat, o sigui, és demostrar a la societat que nosaltres també tenim un rol. el Botó Màgic ofereix espectacles infantils a diferents escoles, aconseguint que els més petits puguin cantar les seves cançons. El de l'Escarbat, el de la Marieta, el de la Vaca. Amb aquesta proposta es permet gaudir de la narració oral, però també prendre consciència de les capacitats de les persones i ajudar els nens A comprendre que hi ha una gran diversitat i que ser diferents i tenir diferents qualitats de vida doncs, ens permet fer coses d'una manera o d'una altra. La Mariona forma part del grup i fa llenguatge no verbal, a més de tocar les campanes. Disfruto, m'ho passo bé, comparteixo la felicitat i l'amistat i el carinyo amb els meus companys i amics. No es tracta només d'un espectacle, sinó d'una forma de trencar barreres i ajudar les persones amb discapacitat intel·lectual a estimular les seves aptituds socials i laborals, contribuint sobretot a la seva inclusió. El fet de poder estar preparant-se una activitat que es dirigeix a un públic, en aquest cas infantil, dona una autoestima brutal. Aquest és el tercer any que el Botó Màgic actua i ja tenen 32 actuacions confirmades per aquesta temporada, a més d'una gira per Tarragona al mes de març.